Sí, fa uns mesos vaig estar treballant en un magatzem portant el toro. De cara al públic en un quiosc, en una espècie de llibreria d'aquestes que tenen de tot. No, en una botiga de roba no, però no tindria cap problema. Ja. Sí, esclar, però és que aquí en l'anunci posa amb molt bona presència. I si em deixessin fer una entrevista... Molt bé. Entesos. La puta merda. La gran firma de moda d'home tampoc. Ja has provat aquell de la immobiliària? I posava que no calia experiència. Max, segur que pagant una misèria. Ja, però hi deuen haver bones comissions. A veure, No, sinceritat. En aquesta combinació, quina corbata em poso? Sí, hola. Miri, trucava per l'anunci del Aquesta, diari. Molt El bé. problema no és la corbata, Benny. Aquesta combinació de colors és horrorosa. Collons, Max. Mira que és difícil això de la moda, O sigui, és que m'han regalat tanta roba, que m'estic tornant boig per decidir-me. Va, que només és una festa de mitja tarda. No és un casament. No és una festa, Max? No és només una festa. És la festa. La festa, Max, és la meva primera festa a l'agència. Jo els vull impressionar. No hi puc anar de qualsevol manera. M'han de veure com el que sóc, un executiu en classe. Sí, doncs oblida't de barrejar el blau aquest de la camisa amb el marró de l'americana. Ah, sí? Cony. Res de blau amb marró. Res de blau amb marró. Ai, perdó. Com es pot tenir tant de morro? Volen que em passi el dia ensenyant pisos i només cobro si en ven algun. Mira, per mi se'n poden anar tots a cagar. Va, Iago, no et desanimis. Si acabes de començar. Max, que no em desanimi. Però si a tot arreu pagant fatal i els horaris són per oblidar-te de viure. No, i si en trobes algun que està mínimament bé, em demana uns estudis i una experiència que no tinc. No, què? Que em sap greu, tio, però és que sense estudis i sense experiència només trobaràs coses així. Però acabes de començar. Segur que amb el temps... Max, amb el temps se m'acabarà el contracte de merda que em faran i hauré de començar de zero. Va, Iago, no t'ho miris així. Mira, doncs jo ja no sé com vols que m'ho miri. Què? Així està bé, no? Elegant, però informal. Saps què vull dir? No? Aquesta... Molt bé. D'acord, tornem-hi, que no ha estat res. Sí, ara us entenc a les dones quan trigueu tant a vestir-vos. I ara ja saps què et posaràs. Oh, i tant! Sort que el Iago era a casa. Si t'has assessorat del Iago aniràs molt guapo. Oh, i tant! Està ben atabalat, el pobre, Per què? Home, s'ha passat tot el matí buscant feina. No sé quants llocs ha trucat. Sort que ara estic forrat. Vull dir que la factura del telèfon me la sua. No sé si m'explico. I ha trobat alguna cosa? No, encara no. No hi havia cap que li fes el pes, saps què vull dir? Però això és igual, home. Escolta'm, jo fa 4 dies estava igual. I mira'm ara. Ho veieu? Cobra'm això meu i el cafè de la Clara. I el que sobri, de propina. Gràcies. Gràcies. De res. Ai, me'n vaig a comprar una bona colònia per la festa. Alguna recomanació? Pregunta-li al Iago. Ah, molt ben pensat, això, Apa, fins ara. Què et sembla? El què, la propina? No, dona, no. El Iago. Ens va dir que canviaria i ho està fent. Aviat tindrà una feina i podrà fer una vida normal. Quan ho vegi m'ho creuré. Bé, segons el Benny, ara s'ho està prenent amb ganes. Sí, però de moment no li agrada res del que troba. I no trobarà res perquè és un manta que mai s'ha esforçat a fer les coses bé. No entenc com pot ser tan injusta. Tu mateixa vas fer servir aquestes paraules l'última vegada que ens va prendre el pèl. Ara és diferent. Ningú no canvia d'un dia per l'altre. Me'n vaig, que la remei ha d'anar no sé on. Hola. El seu informe mensual va registrar que el pacient se sent constantment vigilat i que no és possible dissuadir-lo de la idea paranoica que l'observa. Sí, mama. No ho sé per què. I no m'ho pots dir per telèfon? Escolta, mira, si m'has de fotre una altra bronca, jo passo. Molt bé. Sí, fins després. Adéu. Què li passa? Jo què sé. Que vol que passi pel Peris per parlar amb mi. Escolta'm, tu no saps de què va això? No, ni idea. Home! Ara sí. Escolta, m'he posat colònia de la teva, no fa res, oi? No, després quan s'acabi me'n compres una altra ampolla. Fet. Escolta, aquesta colònia no deu ser més per agradar als homes, oi? Vull dir que, imagina que... Vinga, Benny, passa tu bé, Adéu. Òscar, On vas vestit així? cony, a la festa de l'agència, Però si havíem quedat per veure el concert del Bruce. Hòstia, sí.
Sí, però mira, me n'havia oblidat. Què dius, tio? Si és un concert boníssim i mories de ganes de veure'l. Sí, doncs haurà de ser un altre dia, perquè saps què passa? Que sóc el protagonista de la festa. Vull dir que aquesta festa la fan per mi i quedaria fatal que el superprotagonista no hi fos. Saps què vull dir? Apa, adéu. Que l'ajuden a trobar la ruta més ràpida. Si és tan bo aquest concert, el pots veure amb nosaltres, eh? Ah, guai. Sí, va. A veure si em relaxo i deixo de pensar en els putos anuncis. Quins anuncis? En Iago, que està buscant feina, però encara no n'ha trobat cap que no calgui fotre res i et paguin una borrada. Va, Max, no comencis, sisplau. No, jo d'aquestes feines que tu busques no en conec, però a la meva empresa estan buscant un mosso de càrrega i descàrrega. Té un accident I paguen bé? 15,58. Suposo que 1.000 euros bruts al mes com a molt. Això sí, comencen a les 7 del matí, però em sembla que hi ha altres torns, eh? Què? Està bé per començar, no? Home, Max, bé. Que m'orejaca cada dia abans de les 6, eh? No, a mi aquestes hores encara no em funcionen les neurones. Mira, mentre et funcionin els músculs, em sembla que les neurones no et faran gaire falta, eh? No ho sé. Va, Iago, m'ho vas prometre. Què? Proposes?